Aquesta sessió de treball té fonamentalment com a objectiu intentar albirar què és el que es pot esperar en matèria de l'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació, tant a la recaptació, a la gestió, com a la comprovació dels tributs. I per això tenim una persona ideal per fer-nos veure això, com és el senyor Santiago Segarra, perquè en el seu moment va ser director d'informàtica tributària a l'agència i actualment és el responsable a IBM del desenvolupament del negoci del sector públic.